l'Ajuntament de Ciutadella convoca a les persones interessades a formar part de la Fira de Sant Antoni, que tindrà lloc els dies 13, 14, 15, 16 i 17 de gener de 2024. Aquest mercat es comercialitzen principalment productes alimentaris i d'artesania, així com productes relacionats amb oficis tradicionals o manuals. Es pot presentar sol·licitud fins dia 1 de desembre inclusivament per qualsevol dels mitjans establerts a l'article 16.4 de la Llei 39/2015, d'1 d'octubre, del procediment administratiu comú de les administracions públiques. Les condicions completes, la declaració responsable i el model de sol·licitud específics es poden trobar al web de l'Ajuntament o bé a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà.